Què has estudiat i com es pot acabar treballant a l'Antàrtida i què és el que més t'agrada de la teva feina? Mira, jo vaig estudiar Ciències del Mar, però nosaltres a la base, per arribar a la base, qualsevol persona, qualsevol estudi et pot acabar portant a l'Antàrtida. Nosaltres a la base tenim, com us he dit abans, tenim metges. Doncs tenim un metge. Tenim cuiners, tenim mecànics, tenim electrònics, tenim informàtics, tenim biòlegs o personal de Ciències del Mar. Després, com a científics, també tenim de tot tipus. Tenim geòlegs, tenim enginyers, tenim biòlegs, tenim farmacèutics, tenim... Què més podríem tenir que fos així una mica estrany? No sé, però de tot tipus, inclús també tenim gent, moltes vegades ens ve gent a fer-nos audiovisuals i a fer programes de televisió, amb el qual ve a càmeres, periodistes, tècnics de so... A mi em sembla que no hi ha... Qualsevol professió, qualsevol estudi, et pot acabar portant a l'Antàrtida. Què feu amb les deixalles? Què es fa quan un país creix les normes del tracte antàrtic? Mira, amb les deixalles, nosaltres tot el que són deixalles orgàniques i paper, tenim aquí una incineradora que les ho cremem, tot això. Tot això ho cremem, cada dos dies incinerem, perquè es generen, aquí estem al voltant d'entre 40 i 50 persones, generem 10.000 residus que generem, els orgànics els cremem. I quan s'acaba la campanya, traiem les cendres que hem generat aquesta combustió. Després, les deixalles plàstiques i metàl·liques les compactem. I també, de tant en tant, les anem portant al vaixell que les treu de l'Antàrtida i les porta a Argentina o a Xile.